calendari és primer trimestre de l'any que ve. El calendari és primer trimestre de l'any que ve. Si poden adelantar-ho aquest any, ho adelantarien aquest any, però el calendari és primer trimestre de l'any que ve. Ho farà la Generalitat. Una mica el raonament, perquè no els hi correspon fer-ho amb ells, ens correspondria a l'Ajuntament, però acceptant una mica la responsabilitat de que allò de la variant va al ritme que va i que per tant ells ens han d'ajudar en el tema de que moltíssims camions i moltíssims trànsit passa pel centre d'Olot i que si hagués la variant això no passaria i per tant ells miren de buscar-hi l'encaix legal per poder-nos ajudar amb això. I el compromís és primer trimestre de l'any que ve. Jo no estic convençut de que ho faran, és a dir, de les coses que hem anat parlant, el vial aquell de davant de l'hospital, desdoblar-lo, doncs ja ho han fet, encara hi havia algun altre acord més d'aquestes coses que havien quedat amb ells, ens han ajudat en tot el que havien dit i jo no dubto de que ho acabaran fent. Llavors la data és primer trimestre de l'any que ve. Si això fallés, veurem ja com ho podem entomar-ho l'Ajuntament, continuant amb aquella política que ja havíem fet, de dir ho fem per trams, i hem fet el de davant de la piscina, doncs mirarem com ho podem anar-ho arreglant. Però el vial Sant Jordi tenen tota la raó del món els que es queixen perquè està en un estat lamentable, suporta moltíssim trànsit i portem 3 anys amb molta sort que no ha nevat, però estem molt espantats perquè si neva o fa molta fred i hem de tirar sal i tot això, doncs realment patirà molt el vial Sant Jordi. I llavors creuem els dits i esperem que pugui arribar aquesta actuació de la Generalitat abans que no hi hagin aquestes alteracions climatològiques i en el cas que la Generalitat no ho pogués fer doncs serà l'Ajuntament el que començarà o seguirà amb aquella política que ja havia començat de fer diversos trams, però és que el vial Sant Jordi tot de cap a cap val molts diners i l'Ajuntament no disposa d'un capital com aquest. Preferim continuar fent carrers de dintre la ciutat, és a dir, el que hem fet del pla d'asfaltat i així, esclar, també podem fer, mira, del pla d'asfaltat, doncs entreguem, jo què sé, la meitat, i en vez de fer carrers, doncs anem fent trossets del vial Sant Jordi. Però la nostra preferència seria continuar fent els carrers de dintre i que sigui la Generalitat la que faci això. Vull dir que arreglen els forats i no seria una reparació tan ben feta com la que vàrem fer nosaltres, és a dir, nosaltres vàrem aixecar-ho tot, vàrem tornar a fer el que en diuen el calaix, que no sé què vol dir, però saps, fer-ho ben fet. I la Generalitat no fa manteniments a totes les seves carreteres, els seus carrers, i el que faria seria un manteniment, que seria arreglar els forats i posar-hi tota una capa d'asfalt a sobre, que això ens garanteix, no sé, entre 3 i 5 anys de no problemes. L'Ajuntament té la política de que el que fem ho fem ben fet, ho fem molt ben fet. Això ens costa molts calés. Esclar, si ho fem a trams de carrers petits ho podem fer-ho, però si són trams grans, i suposo que la Generalitat també està amb el mateix problema. Llavors, fent-ho d'aquesta manera, d'arreglar els forats i llavors i tirar tota la capa d'asfalt, doncs això permet arribar a més puestos.